Pilar i Ariadna, autoritats, artistes, fallers, presidents, mitjans de comunicació, senyores, senyors, a tots molt bona vesprada. Per tercer any ens reunim en l'hemicicle de l'excel·lentíssim Ajuntament de València, lloc on tenen presència els actes més importants del cap i casal de la ciutat. Uns premis que intentem que siguin aquest moment de glòria que els dies 7 i 10 de març tenen les falleres majors i presidents de les comissions i que els creadors dels monuments, els artistes, també ho mereixen. Un moment de glòria que sense més preàmbuls es comencem en aquest moment. Passem a l'entrega dels Premis de Falles 2010 i que un any més fa possible la realització d'esta gala de l'artista faller. I es comencem amb el primer premi de les falles innovadores i que un any més ha sigut per a la falla Mossèn Sorell Corona. El lema endavant, artista Anna Ruiz Sospedra, replega el premi Miguel Ángel Pérez. A continuació seran primer premi Ingeni Gràcia, secció 7. Primer premi Ingeni Gràcia, secció 13, artista de la comissió. Lema, com ens agradaria que fora. Falla Portal de Valldigna Salinas. Primer premi Ingeni Gràcia, secció 12, artista Bipolaire Arquitectos Masmenta. Arreplega el premi Miguel Arraiz. Lema 2010, Odissea dels Horxadeitors. Falla Castellfabí. Primer premi, secció 12, artista Juan Lluc Martí, lema Cridant la festa. Falla Rubén Darío Fray Luis Colomé. Primer premi Ingeni Gràcia, secció novena i primer premi secció novena infantil. Artista José Manuel Felip Gómez. Lema Visita a la granja. Falla Ministre Luis Mayans Plater Suárez. Primer premi Ingeni Gràcia, secció octava, artista Òscar Villada Sánchez. Lema Colorín Colorado. Falla Doctor Sánchez Vergón Túria. Agustina d'Aragó.
Primer Premi Ingeni Gràcia, secció sexta. Artista Hermanos Gómez Fonseca. Maestre Cristóbal Llorens. Primer Premi Ingeni Gràcia, secció quinta. Artista Ángel Navarro Requena. Lema, una falla muy pesada. Falla, Victoria Valladolid, Primer premio, sección quinta. Artista Roberto Cañada Martínez. Lema, jugando a rodar. Falla, Mariano Benlliure, Acequia de Tormos. Primer Premi Ingeni Gràcia, secció tercera. Artistes José Luis Ceballos y Paco Sanabria. Lema, de Valencia y Dolces. Falla, Palleter, Erudito Orellana. Primer Premi Ingeni Gràcia, secció segona. Artista Paco Gisbert Picó. Lema, un cel tronat. Falla, Mestre Gonzalo Conde Altea. Replega el premi Vicente Yace. Primer Premi, secció segona. Artista Francisco Jiménez Rodero. Lema, Contes del Bosc. Falla, Grabador Esteve Cirilo Amorós. Primer Premi, secció primera. Artista José Gallego Gallego. Lema, I love Lorta. Falla, Duque de Gaeta, Pobla de Farnals. Primer Premi Ingeni Gràcia, secció primera. Lema, Bona nit, princesa. Falla, Conde Salvatierra, Cirilo Amorós. I Primer Premi Ingeni Gràcia, secció especial. Lema, Making of d'una obra d'art. Falla, Sueca, Literato Autorín. Artista Javier